Des del punt de vista lògic, un raonament és una cadena de proposicions de la qual se n'extreu una altra proposició. A les primeres les anomenem premisses i a la segona, conclusió. En general, podem dir que hi ha hagut dues grans formes de raonaments lògics, la deducció i la inducció. Ambdues funcionen de manera diferent. Anem a veure en què consisteixen. Els raonaments deductius són aquells en què les premisses donen un suport absolut a la conclusió. La conclusió es desprèn necessàriament de les premisses. Això significa que si les premisses són vertaderes, la conclusió necessàriament també ho és, i al contrari, si les premisses són falses, inevitablement la conclusió també ho és. L'avantatge de la deducció és que suposa un mètode de raonament molt segur, però, al mateix temps, no aporta informació nova. Per contra, en els raonaments inductius, les premisses donen suport a la conclusió, però no ho fan de forma absoluta. D'aquesta manera, la veritat de les premisses no garanteix la veritat de la conclusió. L'inconvenient d'aquesta forma de raonament és clara. No implica tanta seguretat com la deducció. Tanmateix, sempre ens aporta nova informació, fet que facilita que el coneixement avanci. Per entendre una mica millor les diferències, examinem alguns exemples. Un exemple clàssic d'argument deductiu és: tots els homes són mortals. Sòcrates és un home. Per tant, Sòcrates és mortal. Veiem-ne un altre. Les escoles obren els diumenges o els dilluns. Les escoles no obren els dilluns. Per tant, les escoles obren els diumenges. Observem ara aquests dos altres exemples. Aquest dofí dorm amb un ull obert. L'altre dofí dorm amb un ull obert. Aquell dofí dorm amb un ull obert, etc. Per tant, tots els dofins dormen amb un ull obert. I l'últim. Gairebé sempre plou quan arriba la primavera. La setmana que ve arriba la primavera. Per tant, la setmana que ve plourà. Si comparem tots els arguments, podem veure que, en els dos primers exemples, hi ha un vincle necessari entre la veritat de les premisses i el de la conclusió. En el primer cas, les premisses són vertaderes i la conclusió també. I en el segon cas, les premisses són falses. Per tant, la conclusió també ho és. Veiem, doncs, que la falsedat de les premisses és incompatible amb la veritat de la conclusió, i viceversa. En canvi, si examinem els dos arguments següents, observem que la veritat de les premisses no garanteix la de la conclusió. En aquests casos, les premisses ofereixen, com a molt, una alta probabilitat que la conclusió sigui vertadera, però mai una seguretat absoluta. Podríem dir que, mentre que la validesa d'un raonament deductiu no es pot millorar, la d'un raonament inductiu sempre és susceptible de millora. Tot sovint, les definicions de tipologies d'arguments ens diuen que els raonaments deductius són aquells que parteixen d'allò general per fer afirmacions particulars i, en canvi, els inductius són els que extrauen conclusions generals de casos particulars. Tanmateix, aquesta no és una característica que quadri amb tots els exemples d'arguments. Fixem-nos-hi. En els arguments 1 i 3, aquesta relació es compleix. En l'1, d'una generalització, tots els homes són mortals, es dedueix un cas particular, el de Sòcrates. I en el 3 hi ha una llarga exposició de casos particulars que conclouen en una generalització. Els dofins dormen amb un ull obert. Tot i això, els arguments 2 i 4 no acaben d'encaixar bé amb aquest esquema i són, sens dubte, també exemples paradigmàtics de la deducció i la inducció. La relació general particular no és, doncs, un tret distintiu definitiu
d'aquestes formes de raonaments. El que sí que podem veure en els exemples és que els dos primers arguments tenen un alt grau de validesa, però no ens aporten informació nova. En canvi, en els dos darrers passa el contrari. Partint d'això, en quines disciplines creieu que es fan servir una o una altra forma de raonar? La ciència, per exemple, funciona deductivament o inductivament. I amb això hem acabat l'explicació de la deducció i la inducció.